blues, jazz i el so de l'Amèrica Negra de la mà del quintet She and the Cyclones, una banda vinguda des de Barcelona però amb aires de Cardedeu, gràcies a la seva solista Irene Martín. She and the Cyclones la formen Irene Martín a la veu, Pere Coma Juncosa a la bateria, Toni Luque a la guitarra, Sergi Menéndez al baix i Raúl Hernández a l'harmònica. Cinc músics amb un repertori basat en els grans clàssics del blues, del jazz i del rhythm and blues americans. El repertori de She and the Cyclones pretén fer un passeig per la música negra americana més enllà dels clàssics. Per això, en els seus directes es poden escoltar temes de músics com Little Walter, Winona Carr o el reconsagrat Chuck Berry i el seu Johnny B. Goode.